tenim aquí unes persones que us volen explicar unes coses. És interessant perquè hem dit que venim del sud, del nord, de tot arreu, del País Valencià, però és que encara ja tenim unes companyes que han creuat fronteres, que són d'Stop Violències d'Andorra, i ens volen dir unes paraules. Companyes, hem vingut a explicar-vos que a Andorra tenim una associació que es diu Stop Violències. Andorra té signat i ratificat el conveni d'Istanbul des del 2014 i l'està incomplint gairebé en totes les seves formes. No tenim punts de trobada, les dones no estan defensades, les lleis no les emparen i a més, parlant avui de fonamentalisme religiós, no ens deixen avortar, sota cap precepte. Solidaritat. Necessitem que les companyes que esteu aquí, que esteu a Catalunya, que esteu arreu, pugeu, que ens ajudeu. Per això us venim a demanar solidaritat amb les dones d'Andorra! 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 Països catalans, país andorrà, països catalans. Moltes gràcies, companyes. Ara sí, donem per acabat aquest acte.